mentre altres volen convertir el setembre en el setembre de la diada, en el setembre de la divisió, en el setembre de l'enfrontament. Mariano Rajoy vol venir a liderar la política catalana en la política de la serietat, de la responsabilitat, de les mesures, de les reformes per créixer, per crear ocupació i també per vertebrar el territori i per aportar un millor model de finançament consensuat entre tots. És a dir, mentre uns al setembre voldran fer la campanya de l'utopia de les divisions i de les coses impossibles, nosaltres farem la campanya pragmàtica de les coses reals, tocant de peus a terra, de les propostes que es poden fer a la gent i que arriben a la gent i que necessiten per arribar a fi de mes, per trobar feina i, sobretot, per pagar menys impostos i per tornar a haver-hi una reconciliació entre tots els catalans després d'aquests anys de divisió i de fractura de l'independentisme. Artur Mas, está siempre demostrando su engaño y su cobardía porque en el decreto de convocatoria no tiene la valentía de decir si esas elecciones van a ser plebiscitarias y por eso es otro engaño más a todos los catalanes porque va a firmar un decreto de convocatoria de elecciones ordinarias sin decir que son plebiscitarias para luego, acto seguido, engañar a todos los catalanes diciéndoles que van a ser plebiscitarias. Si de verdad él cree que son plebiscitarias, yo le empleo a Artur que si dice que son tan legales y que estas elecciones pueden ser plebiscitarias que tenga la valentía de hacerlo y no que se esconda y busque atajos legales para no decir que son plebiscitarias en el decreto de convocatoria y luego seguir engañando a los catalanes convocándoles a unas elecciones plebiscitarias. Nosotras consideremos y hemos estado evaluando así en el comité de campaña. Artur Mas ama que estas elecciones i la llista, aquesta llista eh, doncs, eh, de barreja, d'espectacle i d'amagar-se els uns al darrere dels altres, el que es pretén és arribar a unes eleccions del 27 de setembre on ens juguem molt. Pel Partit Popular aquestes eleccions seran clau, perquè crec que en aquestes eleccions ens juguem molt el nostre futur immediat i el de les nostres pròximes generacions. I nosaltres volem avançar que Catalunya, si guanya el sí i guanya la independència, si guanya la independència, a Catalunya hi haurà confusió, hi haurà trencament, hi haurà incertesa, hi haurà inseguretat i hi haurà perjudicis greus per l'economia catalana i per l'economia de tota Espanya.